com afegir fórmules al nostre full de càlcul. El primer que hem de tenir en compte és que el format de les cel·les o són de text o són de número. Hauríem de posar-les totes en format numèric. Les seleccionem, formato, número, està automàtic, perdoneu, formato, número, anem a número. Cliquem i ara les tenim. Veieu el separador de milers i els números decimals. Podem afegir tants quan vulguem. Ara, aquí tenim unes dades que són anuals, que heu multiplicat, que multipliquem per 12. Això què vol dir? Tenim la cel·la, aquí escrivim igual, cridem a la cel·la per 12. Aquí, a l'aigua, igual. Però què passa aquí? Que els rebuts, que heu multiplicat per 12, no són mensuals, són bimensuals. Com ho fem? Doncs mireu, molt fàcil. Aquesta serà, per exemple, igual, selecciono rebut que és bimensual i el multiplico per 6 rebuts que tinc al cap de l'any. Intro. Ja estaria, 360. Com podeu comprovar, aquest format que no li indica que era numèric no respecta els decimals ni el té en milers. Més fórmules. Aquí han fet una suma aquest equip. Bé, la suma encara és més senzilla si la fem així. Anem a más i aquí funciones. Dins de funciones tenim diverses. Sumar, comptar, fer la mitjana, el màxim, mínim. Ens interessa la suma total. Anem a suma, sobre aquesta cel·la, seleccionem les cel·les que volem sumar, és fins aquí, i intro. I suma feta. Moltes gràcies per la vostra atenció.